Proves esportives com la Ibiza Marató, el Campionat d'Espanya de Triatló, es beneficien de diverses línies d'ajudes, una depèn d'esports i una altra de turisme. I fa 2 anys i mig que l'organització no cobra cap de les dues. Si sumamos todas las líneas de subvención, claro, estamos hablando de 2 años y medio. Claro, todo suma y estaríamos hablando en torno a unos 70.000 euros. 70.000 euros amb els que comptaven que no han cobrat, 35.000 per culpa de l'embús que hi havia al Departament d'Esports, però és que els altres 35.000 depenen de turisme, és a dir, d'un departament que res té a veure amb la conselleria de David Ribas. A dia d'avui encara no s'han convocat els ajuts per 2019 i des de la Ibiza Half Triatló han hagut de demanar un préstec de 30.000 euros per fer front a les despeses i no haver de cancel·lar proves tan importants com les que organitzen. Somos un club deportivo con unos socios, con unos deportistas, en los cuales el hecho de que estos eventos deportivos se realicen en la isla, lo que hacen es el potenciar esa actividad deportiva y fomentar ese deporte y a la vez el que podamos participar en pruebas deportivas de nivel a las cuales si no debemos de ir a participar fuera de la isla con sobre todo ese alto coste económico que tiene el desplazar equipos y a deportistas a participar a la península o a otros sitios de Europa. Guanyem, que segueix criticant avui que s'hagin pres mesures més contundents en esports que les que s'han pres en altres àrees com benestar social o turisme, on també hi ha retards en els pagaments, es nega a acceptar que la decisió no tingui un caire electoralista, per molt que ho negui la vicepresidenta del Consell. Ni és una pèrdua de confiança, ni és... No, hi ha un problema efectivament a l'àrea d'esports a l'hora de treure tots els expedients i s'ha buscat la manera de fer-ho més fàcil i més efectiva, sobretot amb l'objectiu que el món de l'esport cobri el que li pertoca i el que li correspon i el que es mereix. Els consellers de Podem i PSOE asseguren que el temps els acabarà donant la raó quan les entitats i clubs esportius cobren el 1 milió d'euros que li deu la institució.